L'11 de setembre, aquest any, hem d'omplir la Meridiana. La Meridiana es convertirà en el carrer major de la República Catalana. Traçarem 135 eixos. No, eixos no, 135 trams, tants com escons té el Parlament de Catalunya. A part dels trams que traçarem, hem de fer 10 eixos. 10 eixos de colors i de temes. El nostre eix, la regió 6, ens ha tocat el color verd i el tema, la diversitat. Quan estiguem a la Meridiana i haguem de muntar el punter, aixecarem unes cartolines que tindrem i farem la forma del punter d'una fletxa enfocant cap al Parlament de Catalunya. A partir del 29 de juliol ja tindrem les samarretes d'aquest any per començar a posar-les a la venda. Aquest any les samarretes són de color blanc i a l'esquena hi ha els 10 punters amb els 10 colors. El dimecres, les territorials, tenim una reunió i començarem a fer difusió per la venda de les places dels autocars. Us tindrem informats. Tenim els autocars reservats i es posaran a la venda els seients perquè pugueu començar a comprar els tiquets. Us tindrem informats de tot. Però avui, en aquests moments, encara estem el 27 de juliol. Avui, els companys de la territorial de Juneda han muntat aquest acte amb dos personatges. Dos personatges que pràcticament no calen presentació, però que jo els vull presentar mínimament. Toni Albà. Toni Albà és nascut a Vilanova i la Geltrú. Humorista, actor, director de cinema català. I de teatre. No, de teatre. Vaja. Bueno, són coses del Google que passen de tant en tant. Ja m'agradaria sentir-nos. Es va formar com a actor a diferents escoles de teatre. Va començar el timbal, amb la signatura de mim i pantomima. Va continuar a l'Institut del Teatre i a l'escola Rogelio Rivera. Va completar la seva formació a París. Albà va començar la seva carrera a França, amb l'espectacle Operation Fur, en el que va voltar durant 8 anys per 29 països. Va formar part del programa radiofònic Minoria Absoluta. Actualment ens alegra la vida amb les seves invitacions a Polònia i a Cracòvia. Bé, Fermín Fernández. Què sóc jo? Fermín Fernández, que sabia tant, que sabia de cadascú, com que ell aixeca la mà abans, que sabia el que sóc jo, vull dir. No, està molt bé deixar-ho clar, eh? No, no, però a vegades, que també jo, que tu i jo ens assemblem. Sí, clar. No, no, les coses clares i les xocolates. Sí. A veure, Fermín Fernández, nascut a Londres. Per mi ha sigut una sorpresa perquè jo no ho sabia particularment. Humorista, presentador, locutor, col·laborador de la productora audiovisual El Terrat. Comença a la ràdio al costat d'Andreu Buenafuente, compaginant teatre, televisió i doblatges. Ha participat com a actor en diferents programes de televisió al costat d'Andreu Buenafuente i ha fet actor en episodis de sèries de TV3. Ha estat actor també al programa Homo Zapping per Antena 3. També ha fet de director i presentador de programes per diferents cadenes de televisió. Actualment forma part de l'equip d'actors de la productora del Toni Soler, Minoria Absoluta, el programa Polònia i Cracòvia. Fermín Fernández és el protagonista del monòleg d'humor negre El Sommelier, dirigit per Toni Albà, que el proper 16 d'agost ens interpretarà a la Pobla de Cérvoles, tot convertint-se en un especial expert a mig. Ara, sí, dono la paraula a Toni Albà i Fermín Fernández. Moltes gràcies. Bé, començaré jo, que sóc el més sèrio.
ja se'n veu també. Ell es posa de lluny. Ai, jo també m'asseuré, que portem moltes hores en cotxe i és molt cansat. Està cansat. Bé, bona tarda a tothom, benvinguts. Abans que res, deixeu-me que us doni les gràcies per venir, per compartir aquesta estona amb nosaltres, bàsicament perquè, ja que heu vingut, es nota que sou persones inquietes, no? Inquietes i amb necessitat de saber. Teniu necessitat d'instruir-vos. I he vingut a això, a instruir-vos, no a alliçonar-vos. O no? Espera't. I per què no? I per què no us puc alliçonar? Per què no us puc donar una lliçó? O sigui, vosaltres permeteu que us donin lliçons sobre com heu de gestionar el vostre país, com heu de gestionar la vostra cultura, com heu de gestionar la vostra llengua, i no permetreu que jo, un paio que viu a 90 quilòmetres d'aquí, en un poble que es diu la Riera de Gaià, no permetreu que jo us doni una lliçó inòcua, una petita inòcua, oi que sí? Doncs mira, això és el que farem. A veure, darrerament sembla que les coses s'han precipitat, els catalans hem viscut durant molt de temps endormiscats des de fa segles, tres concretament, a l'ombra d'un estat que a poc ens ha anat manllevant amb l'argument de la solidaritat entre els pobles tot el que ha pogut el més pur estil colonialista. D'alguna manera no deixem de ser, i ara em permetreu que parafrasegi algú que segur que coneixeu, el Lluís Llach, no hem deixat de ser una espècie de gallina ponedora, no? Que ha anat alimentant aquesta golafreria de l'estat central, fins deixar-nos en un corraló sense sortida, del que difícilment ens en podrem sortir si no fem alguna cosa, si no donem la volta i mirem una miqueta enrere. Aquesta gallina hipotètica que som nosaltres, malauradament per a tots, ja no pot pondre més ous. I si els posa cada cop, cada dia són més petits i amb un rovell més pobre, més que res perquè el gra, els trits, que diem a casa meva, són de més baixa qualitat. I les quantitats són cada dia més minces. I el que és pitjor, veu com els galliners del costat, els pollastres i les gallines segueixen creixent i en alguns casos més macos i llustrosos que abans. Per posar un exemple que ara em ve al cap, Extremadura, per exemple, té la balança fiscal més positiva i més afavorida de tot l'estat. Nosaltres estem els tercers, però, els tercers començant pel final, amb un dèficit d'11.000 milions segons Mascolell i 8.500 segons Montoro, o segons el de la Fuente, i dels quals, d'aquests diners que nosaltres hem entregat, només n'han tornat a Catalunya en forma d'infraestructures 910. A la natura, i això permetreu que ara me'n vagi una miqueta de l'olla perquè amb això de la ciència, el Toni ho sap, amb això de la ciència sempre he tingut una miqueta de fixació, alguns éssers vius han creat una particularitat reproductiva que s'activa en moments de crisi. És a dir, algunes plantes, per exemple, són capaces de canviar de sexe per afavorir el naixement de nous exemplars si és necessari. Com per exemple, un, dos, tres, respon d'altra vez, la marihuana. I a Catalunya, aquesta gallina catalana de la que parlàvem, li comença a passar això. Ha deixat de ser la gallineta que es despendre els ous cada dia a canvi de quatre grans malcomptats. Per començar a experimentar una espècie de mutació, un canvi de sexe que l'està fent aturar aquesta falera ponedora per esdevenir, per arribar a transformar-se, un gall en el que els ous ja se li estan inflant. I és que aquest escanyament sistemàtic que des de fa segles l'estat espanyol exerceix sobre el nostre país i ara encara més s'accentua, amb l'esperança que forçant aquest escanyament se'n poguessin treure més ous encara. No? Però nosaltres, senyors meus, no som la gallina dels ous d'or. I això ha tingut conseqüències. Hi ha molts factors que han torçat la balança cap a l'increment de l'independentisme, sobretot en aquests últims anys. La sentència del Tribunal Constitucional, la deslleialtat cap a Catalunya del govern espanyol i, com no, també la crisi econòmica que patim des de mitjans del 2008 i que ho ha precipitat tot. I segurament nosaltres ens autocompensarem, no?, dient que de la crisi la culpa la tenim tots. No? Direm aquella frase tan manida de
Hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. I és veritat. Potser sí que hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. I els bancs també. I la Generalitat també. I el govern central també. Ara, a Catalunya en 20 anys, per exemple, s'han fet 20 quilòmetres d'autovies i d'autopistes. A Madrid, 900 quilòmetres. Qui ha estirat més el braç que la màniga aquí? D'on s'han tret aquests calés? Però no ens deprimim, no parlem de la crisi i parlem de la conseqüència per nosaltres d'aquestes crisis econòmiques i identitàries. L'independentisme davant d'aquestes agressions constants s'ha incrementat, potser perquè d'una vegada per totes, s'ha incrementat, per molt que digui el Mundo, que avui deia que hi ha hagut un... Bueno, que des d'aquí a la llista del sí han perdut un 12%. De fet, ja me n'he adonat quan hem arribat que érem 4. Aquí falten 12 persones, ben bé, segur. Doncs això, s'ha incrementat potser perquè d'una vegada per totes ens hem adonat que podem ser un galliner més reeixit si aprenem a gestionar nosaltres mateixos el nostre propi gra. No estem dient cap bestiesa, tampoc. Però abans d'entrar en el detall de la possible gestió és necessari que sapiguem de què parlem. I és que igual que una casa sempre la comences pels fonaments i es va construint, doncs, totxana, totxana, etc, etc, per parlar d'independència o de la construcció d'un estat català, hem de saber abans que res, hem de saber d'on venim, no? Perquè sense argumentació no hi ha rèplica possible. Hem de saber de què parlem. El primer que hem de tenir clar és la nostra història i saber com hem arribat fins aquí i quines són les raons històriques que ens permeten reclamar aquest territori com a nostre. No podem construir el nostre futur si no sabem quin és el nostre passat, no? Jo intentaré ser ràpid i concís, perquè explicar la història de Catalunya en quatre paraules és molt difícil. Només sapigueu que, com tothom, estem on estem per casualitat. Bé, per casualitat o també per causalitat. Per quina causa estem aquí? Mireu, al segle IV, abans de Crist, Catalunya no existia encara. Aquest territori que coneixem com a tal, ara estava, abans, en aquella època, estava ple d'ibers, de pobles ibers, no? Concretament, i l'arcabons, i l'argets, les setans, laietans, cossetans, seretans, castellans, o sigui, que eren uns quants bastants abans que arribessin els romans. I mundans. Els pobles de la Mediterrània de seguida es van sentir atrets per aquesta península i s'hi van anar instal·lant com els fenicis, cartaginesos, o també púnics, que els hi deien, que van arribar fins a l'Ebre, i després els grecs que van aparèixer per l'actual Roses i per Empúries. Fins aquí ho heu entès? Més o menys, eh? Aneu prenent apunts, que això sempre va bé si heu d'explicar als nens després a casa. En aquest moment que us explico jo, encara no existeix Catalunya com a tal, però ja podeu veure, només per les quatre dades que us he donat, que va ser una zona on de cop i volta, bueno, de cop i volta al llarg de segles, en pocs segles de fet, van arribar moltes cultures diferents. Evidentment, tampoc existia la idea d'Espanya. I quan dic idea, vull dir idea d'Espanya. Per molt que l'Esperança Aguirre digui que Espanya té 2.000 anys d'antiguitat. O més, no? O 4.000, ja sapiguem. Algú li hauria d'haver dit a la senyora Esperança Aguirre que mentre a Catalunya ja hi havien passat els ibers, els fenicis, els grecs i els romans, a la resta del territori encara s'estaven fotent d'hòsties les tribus celtíberes entre elles. Vull dir per això que, sense desmereixer la història de la resta de territori, aquí, vosaltres ja em perdonareu, anàvem uns quants segles per davant pel que fa al comerç i influència d'altres cultures. El nom d'Hispània, que algunes teories diuen que ve del fenici, que vol dir terra de conills, terra de conills, això que encara no es coneixia ni la Belén Esteban, no rieu, ni la Isabel Pantoja tampoc. Ni mujeres, ni hombres, ni viceversa. Allò hi ha una quantitat, es veu una conillada, oi? Allò fas... es veu que sí, eh? Si sí, passa tot el dia com a conills, tot el dia. Allò estan ajudant, perquè això ho fan perquè hi hagi molta procreació, perquè hi hagi més espanyolets. Vamos a intentar espanyolitzar. Bé, per on anàvem? Va. Doncs això, el nom d'Hispània va ser expandit pels romans, però no té res a veure amb el concepte de l'Espanya actual, que arriba molt més tard, molt més tard, eh? Però centrem-nos en Catalunya, que és el que ens interessa ara mateix. A veure, qui té la culpa de que Catalunya existeixi?
Doncs mireu com són les coses, però potser li hauríem de donar les culpes o les gràcies als musulmans. El territori que ara coneixem com Espanya estava gairebé plena de musulmans que ja rondaven per aquí des del segle VIII. Recordem que els musulmans no es van estar aquí 4 dies, no, no. Es van estar a la península Ibèrica des del 711, des de l'any 711 després de Crist, fins al 1492, que els reis catòlics els van fotre fora. O sigui, van estar aquí 781 anys. I d'ells són les matemàtiques, l'agricultura, l'astronomia, l'arquitectura... A la zona que ara coneixem com Catalunya, i davant de la pressió musulmana, el rei Franc Carlemany, ara ve el bo, i ara explico la cosa, el rei Franc Carlemany, que tenia un to gros, dos rovells, va crear una espècie de terra de ningú, una entre cristians i musulmans, no? Que ha estat anomenat la Marca Hispànica, i que eren els territoris conquerits per Carlemany com a barrera defensiva a la frontera sud del Regne Franc, és a dir, França, eh? I que feia frontera amb l'emirat de Còrdoba, que no hi havia espanyols encara, eh? Tot eren musulmans. Els espanyols encara no existien, estaven, no hi eren, estaven per allà dalt, perdut, no hi havia res, que semblés un espanyol. Eh? Això feia frontera amb l'emirat d'Or, el qual estava dividit en un grapat de comtats. Eh? Aquesta Marca Hispànica estava dividida en un grapat de comtats que corresponien, curiosament, als territoris ocupats antigament per algunes de les tribus iberes de les que dèiem abans, pels ceretans, els arcabons, etc. Els reis francs van anar posant els seus comtes en cada comtat fins que Guifré el Pilós, que és aquell de la llegenda de les quatre barres, això segur que se'n recordeu, va fer allò de va posar aquí, va sucar els dits i va fer allò de les quatre barres, que diuen que li deien al Guifré el Pilós perquè era molt pelut, no tant com la Pantoja, però era molt pelut. I va ser el 12è d'aquests comtes francs, va unificar els comtats, els va unificar i n'aconsegueix el govern passant a ser el primer dels comtes de la dinastia comtal. Bé, ja, aneu pillant la cosa? Bé, més tard, ara estem a l'any 988, un altre, Borrell II, un altre comte de Barcelona, descendent de Guifré el Pilós, no tan pelut, però descendent, deixa de retre vassallatge als reis francs, els de França que havien a dalt, i els mana a fer punyetes perquè estava emprenyat, perquè resulta que els francs no el van ajudar davant de les tropes musulmanes del Mansur, quan va atacar Barcelona. I aleshores ell, el Borrell II, diu, saps què, aneu a fer punyetes tots plegats, i jo m'erigeixo en rei. És en aquell moment, a partir de l'any 988, en Borrell II, que es considera que té lloc el naixement polític de Catalunya, on ja apareix una cosa que es deia l'Assemblea de Pau i Treva, que és l'antecedent de les Corts Catalanes. O sigui, ja tenim una cosa clara. El 988, en Borrell II, aquí hi havia una cosa que s'assemblava a Catalunya. A partir d'aquí arriba una època de feudalisme en el que el poble, doncs, com a tots els sistemes feudals, s'encarrega de retre vassallatge als senyors i pagar. De fet, és una cosa que els catalans ho han mantingut fins ara per tradició. Seguim pagant i pagant i pagant i pagant i seguirem pagant. És una cosa que més cal que li pregunteu al Fèlix Millet com a senyor feudal, que la mar de Déu. Ara fem un salt. Hem passat del 988, ara s'ha de fer un salt fins al 1137. Ja ho sé que és un rotllo això, eh? Però escolta, d'aquí sortireu amb una mà d'informació que farà esgarrifar, eh? Que no està parant la boca ningú, eh? El 1137 la cosa es complica més perquè el comte Ramon Berenguer IV es casa amb Peronella d'Aragó, que només tenia 2 anys, que a mi també m'agraden jovenetes, però potser no tant. I els comtes de Barcelona passen a ser també reis d'Aragó. Així és com es crea la Corona d'Aragó, que són 2 terres en un sol regne, però amb drets i personalitats pròpies de cada banda. I arribem al besnet de Ramon Berenguer, el tan conegut, aquest segur que el coneixeu, que és el Jaume I el Conqueridor. Que era un personatge digne de les revistes del cor actualment. Bueno, és un tio que es veu que... Aquí, o sigui, s'ho feia tot, eh? Bé, no rieu, no rieu, que si ho he llepat totes aquí, eh? Aquí arribava el Jaume I i pim-pam, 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 ja tenia aquí una corrulla de nens aquí corrent, eh? Un pim-pam. Portava moltes coses entre mans, ja us he dit. Bueno, més que entre mans, entre cuixes. Era com el Nacho Vidal de l'època, doncs era el Jaume I. Es feia petar, com us he dit abans, el feia petar tot allò que es movia. Bé, en fi, el 1228 Jaume I reconquereix Mallorca, afavorint l'expansió comercial que es veu que diuen les males llengües que recupereix Mallorca i també diu que
amb el rei Moro també el va deixar mirant cap a Cuenca. Bueno, que Cuenca encara no existia, tampoc, en aquella època. Bé, afavoreix l'expansió comercial i militar catalana i 10 anys més tard reconquereix València. I en els dos segles següents els catalans fan sempre la Mediterrània fins al segle XV quan mor el darrer comte català Martí l'Humà, sense descendència, i és aquí és quan s'emmerda encara més la troca, perquè amb el compromís de Casp s'escull a Ferran d'Antequera. Ferran d'Antequera diu Antequera, antes era Ferran, ara no sé què soc. De la casa de Castella i dinastia dels Trastàmara enfront de Jaume d'Urgell, que es revolta i és empresonat fins a la seva mort. Posteriorment, amb el matrimoni d'Isabel de Castell i Ferran el Catòlic, tots dos de la casa castellana de Trastàmara, que jo no sé quina, de veritat, no sé quina mania tenen els reis d'ajuntar-se entre ells, entre les mateixes famílies, majestat? Passa el que passa, ja ho podeu veure, és el que passa aquí, mireu si no, acaben tots amb malalties hereditàries, prognatisme, alguna tareta, perquè la infanta bien, no? Bien. Vendrá con retraso. Vale. Bé, els destins d'aquests dos regnes s'uneixen i a partir d'aquí a Catalunya es viu una etapa convulsa de decadència i de revoltes contra el poder reial, a destacar la Guerra dels Segadors que va acabar amb la signatura del Tractat dels Pirineus de 1659 entre les corones espanyola i francesa, que amb el que Catalunya, que també els francesos també ens van donar per allà, perd una cinquena part del seu territori que correspon a l'actual Catalunya Nord, en favor del territori francès. El 1714, i aquí arribem a l'Almeria de l'Asunto, el rei Borbó Felip V instaura els decrets de Nova Planta que implanten l'absolutisme a Espanya un cop derrotats els territoris de la Corona d'Aragó a la Guerra de Successió Espanyola i finalment aquí va ser quan va desaparèixer totes les institucions catalanes, el català va quedar marginat i punt i final i ens en vam anar tots a fer punyetes. Ja està. Va. No! No aplaudiu això, no aplaudiu el Felip V, No m'aplaudiu el Felip V. Ni el sisè. El sisè pobre encara no ha fet res. Prou feina té, penso. Una cosa, heu entès alguna cosa de tot el que us he explicat? O sigui, si ara us féssim, de dir, ara agafeu paper i llapis, expliqueu-m'ho tot. Que, home, està bé saber-ho. Què se t'ha quedat de lo del que ha explicat el Fermí? Lo de la Peronella d'Aragó que tenia 2 anys. Sou uns barrancs. Si heu entès el principi i el final, enhorabona. Com a mínim ja teniu clar que aquí hi ha un període de temps en què Catalunya era bastant més del que és ara. Aquestes podrien ser les raons històriques que ens donen dret a poder ser. I també en tenim de culturals, per tradició, per llengua, per personalitat, el que vulgueu. Jo sé que totes aquestes raons estan molt bé saber-les i ens donen consistència com a país. I ens enforteixen com a ciutadans d'un territori que ha estat confluència i cruïlla de cultures, fet que ens ha configurat com tots els catalans som ara, no? Però desenganyem-nos. Tot això és el passat. Tot això ja està. Això no ho ha vist ningú ja. És la motxilla que ens toca portar tots i carregar l'espatlla i de la que anem d'estar orgullosos. Han de ser els arguments històrics que hem de tenir. Perquè ara toca mirar cap endavant, per saber on volem arribar. Perquè per davant de totes les raons històriques que puguem tenir per voler ser alguna cosa més del que som ara, ja us dic, històriques, culturals, de territori, el que vulgueu, n'hi ha una que preval per sobre de les altres, per damunt de totes les altres. La voluntat i el dret de ser lliures. I ara no ho som. I tenim dret. I la cosa, si seguim com fins ara, molta pinta de millorar no té. Per què? Mireu. Tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. En virtut d'aquest dret determinen lliurement el seu estatut polític i procuren també pel seu desenvolupament econòmic, social i cultural. Tots els pobles poden, per les seves pròpies finalitats, disposar lliurement de llurs riqueses i de llurs recursos naturals sense perjudicar, però, cap de les obligacions que sorgeixen de la cooperació econòmica internacional basada en un benefici en un principi de benefici recíproc i també del dret internacional. En cap cas, un poble no pot ser privat dels seus mitjans de subsistència. Els estats parts, en aquest pacte,
incloent-hi aquells que tenen responsabilitat d'administrar territoris no autònoms i territoris amb fideïcomís, promouran l'exercici del dret de l'autodeterminació i respectaran aquest dret d'acord amb les disposicions de la Carta de les Nacions Unides. Això és el pacte... Us he llegit el pacte, l'article primer del Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. Això es va redactar a l'any 1966. Forma part de la Carta de les Nacions Unides, això. Segurament a una part, o tant de bo, a la majoria dels que esteu aquí, no us he de convèncer de res. Aquí s'ha de convèncer els indecisos, entre els que hi ha gent que ha participat en totes les onades d'immigració que han arribat a Catalunya i que són catalans, que tenen els seus fills i els seus nets nascuts aquí i que defensen aquesta terra com si haguessin nascut, i entre els quals, en compte jo mateix, la meva família va arribar un dia de mitjans del segle XIX des de la població de Venta de Baños, per això em dic Fernández, o els que ara venen de Llatinoamèrica o de qualsevol país del món, alguns dels quals ja han viscut processos d'independència d'Espanya en els seus propis països d'origen, i cap ni un ha tornat a formar part de l'imperi espanyol. A vegades et trobes amb gent que et diu: però com podeu usted quererse independizar de la madre patria? I tu li dius: desindependízate tu, digue-li al teu país que vols tornar a formar part d'Espanya. No ho voldran, això. No perdem de vista que també ells també són persones que pateixen l'espoli fiscal igual que tothom i també s'hi juguen el futur dels seus fills que han nascut aquí. No val la pena perdre el temps anant a Valladolid a convèncer ningú. No val la pena, no esmerceu esforços. Preocupeu-vos dels de casa, que en definitiva són els que un dia o altre hauran de votar si volen o no que Catalunya sigui un estat independent. Escolteu, a veure, que també podria ser, ara estic pensant, que potser ens estem equivocant demanant això de la independència. No? No. Però imagina't ara que ens estéssim equivocant. Sempre podem tornar, no? Però vols dir que tornarem? No. No tornarem. Però què passa? Que el poble català, jo crec que amb això coincidirem tots, el poble català és un poble poruc, patidor. Vetllem molt pels de casa, però també som un poble molt acollidor. Acabem patint pels que acollim, perquè no som rucs, i sabem que tots els que hem acollit, des d'aquells fenicis, grecs, romans que van aparèixer aquí, musulmans, són l'actiu que ens farà perpetuar-nos en el temps i en la història. Hem rebut onades d'immigració, no tan sols d'altres països, de pols, i darrerament més encara, no, sinó de dins mateix del territori, andalusos, extremenys, gallecs, gent que marxava de casa seva buscant un lloc on instal·lar-se i començar de zero. Molt lloable, però això sí, sense perdre els seus orígens, que també és molt lloable. Però els catalans seguim tenint por. La famosa por que fa que sempre ha estat l'arma més efectiva dels governs contra el dret a la dignitat dels pobles i a la voluntat, aquesta del que us parlava abans, la voluntat de ser lliures. I just ara és el moment. Si us hi fixeu com fan servir la por més que mai. L'Alicia Sánchez Camacho, que cada cop que mou el morro se revolta el populacho, va dir que una Catalunya independent els avis els traurien les pensions i que els joves no podrien treure els títols universitaris. Se'n recordeu d'això? Igual, a veure, jo crec que igual es pensa que som ximplets, però algú es creu que a Madrid hi ha una capseta de fusta on posa pensión de Fermín Fernández Franklin, cuando se jubile vendrá aquí y lo vendrá a recoger? No! Aquests calés són ficticis, no existeixen. Però per què no existeixen aquests calés? Entre altres coses perquè l'estat espanyol té un dèficit de més d'un bilió. Un bilió de milions d'euros. Està al 99,7% de pèrdues del seu producte interior brut. I a més, estimats futurs pensionistes i pensionistes en general, aquests diners se'ls han polit. Com? En el rescat dels bancs.
Però és igual, a partir d'ara millor que ens els quedem nosaltres, els diners, no? Si pot ser. A veure, les balances fiscals canten. Les faci el Montoro o les faci el Mascolell. Siguin fetes amb el mètode de càrrec-benefici, que no us explicaré, que és un rotllo, o el de flux monetari, que també és un rotllo. En definitiva, te n'adones que de tots els milions que se'n van de Catalunya a la repartir amb la resta de l'Estat, Catalunya només rep una petitíssima part. O també ens faran por dient-nos que ens faran fora d'Europa i de l'euro. A veure, perdoneu, però voleu dir que això és possible? Amb el merder que hi ha en Grècia, que deu tots els calés del món, i ara tots, escolta, no, a veure, d'intentar que no fotin el camp perquè això se'n va la merda. Si Catalunya és contribuent net a Europa, no deu calés. Ens tocarà apatxugar, si mai som independents, tant de bo, ens tocarà apatxugar en part del deute que té l'Estat espanyol. I el pagarem, però l'aixugarem ràpid. Perquè, en qualsevol cas, sempre hi haurà uns milions que no marxaran d'aquí, que ja s'hi quedaran. I la idea és que aquests milions serveixin per anar jugant aquest dèficit. No serà un camí de roses, ja ho sabem. Els països que no hi són, Europa, perquè potser tampoc no val la pena ser-hi a Europa, potser, els països que no estan a Europa no els hi va tan malament. Davant dels 22.780 euros de renda per càpita de l'Estat espanyol, per exemple, Liechtenstein, que segur que el coneixeu per coses que han passat darrerament, té 115.000 euros de renda per càpita. No està a Europa, no forma part de la Unió Europea. Noruega té 73.400 euros de renda per càpita. Suïssa, 65.814 euros de renda per càpita. Aquests tres darrers, com us deia, no hi són, però mantenen tractats bilaterals amb la Unió Europea. I no passa res. En el cas hipotètic d'una independència de Catalunya, ens situaríem nosaltres entre el quart i el sisè país en renda per càpita de la Unió Europea. No arribaríem als nivells de Suïssa, però com a mínim la Generalitat tindria prop d'un 60% més de pressupost per funcionar i per crear infraestructures. Que anem justets, ja ho veieu, ja ho sabeu, no cal que us ho expliqui jo, només cal que sortiu a les carreteres i us adoneu. Si més no, els 900 quilòmetres d'autopista que s'han fet a Madrid ja no els pagaríem nosaltres. Ara, amb tot el carinyo, però que s'espanyen ells. I podríem fer-ne més de 20 dels que s'han fet aquí en els darrers anys. No és mala idea, no tampoc, això. En definitiva, amb les eleccions a tocar, trauran tota l'artilleria, ja ho estan fent. Tota l'artilleria de la por. Ara diuen que suspendran l'autonomia, però que això no us tiri enrere. Estem en època d'eleccions i la por és una arma imprevisible. En les vostres mans està que demostrem que estem a les portes d'assolir el que fa molt de temps que volem. I el dia 27 de setembre i el dia 11 a la Meridiana tenim l'oportunitat que se'ls giri tota aquesta por contra ells mateixos. Tenim l'oportunitat, i crec que mai hem estat tan a prop, d'aconseguir un estat propi. Un estat propi amb la seva Constitució, i així Catalunya podrà establir la seva pròpia legislació civil, penal, administrativa, laboral, etc. Un estat propi en presència de les societats internacionals que guanyaria l'admissió a llocs on Catalunya ara està vetada, però està vetada no perquè sigui Catalunya, no perquè sigui contribuent net, no, perquè ara forma part d'un estat que teòricament la representa i que l'està expoliant. En definitiva, que raons en trobareu per donar i per vendre, i de raons pel no a la independència segurament que en trobareu, però a mi no se m'ha acut cap que no sigui perjudicial o inòcua per Catalunya. Ningú diu que el camí cap a la independència de Catalunya sigui fàcil. No és un camí de roses, en absolut. Sens dubte ens esperaran molts anys de sequera, o uns quants anys de sequera, de molta feina, però per això tenim pressa, perquè com més aviat comencem, més aviat acabarem. I perquè desenganyem-nos els anys de sequera i seran, estem en un estat propi o com a colònia d'un altre estat, que és el que som, una colònia d'un altre estat. Posats a fer-ho, millor fer-ho com a estat propi, que ja haurem après a gestionar-nos els calés nosaltres, solets, i no haurem de pagar vassallatge a ningú. I res més, només que quedi clar que tot el que jo he dit aquí avui ho he fet des de la perspectiva d'una persona que no té cap mena d'odi a Espanya. Ans al contrari, entre altres coses perquè seria incongruent per part meva renegar dels meus orígens, de la meva família que va venir un dia des de Venta de Baños, de Burgos,
i perquè crec que la gent d'Espanya i de Catalunya estan condemnades a entendre's un dia o altre. Quan les informacions tòxiques que venen de les dues bandes, dels dos cantons desapareguin i prevalgui el que necessitem molt ara mateix, que és el sentit comú. Informacions tòxiques en podreu trobar a tot arreu, això sí, eh? Només cal que escolteu Carlos Herrera, o mireu El Mundo, o escolteu o mireu la televisió aquesta de 13 TV. Tot el que he dit ho he fet perquè tinc fills, com la gran majoria de tots vosaltres, segurament. I la millor herència que els puc deixar és una societat més justa i un país més lliure. Jo no em perdonaria mai, com a mínim, no haver-ho intentat. I ara, amics meus, és l'hora. Gràcies a tots. I visca Catalunya. Molt bé, fantàstic. Veu, sempre va bé saber coses d'història i el Fermí ens les pot donar des de, no sota terra, sinó de damunt de terra. Bé, jo m'agradaria llegir-vos una cosa, un text que va ser escrit fa 400 anys per part de William Shakespeare, el més gran dels dramaturgs, i és un text que va d'aquesta manera. Diu, ser o no ser? Aquest és el problema. Saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els darts de l'ultratjant fortuna o alçar-se en armes contra un mar d'afliccions i eliminar-les combatent. Morir, dormir, res més que això, i amb un son aturar els sofriments del cor i els mil dolors connaturals heretats per la carn. Això fora un final a desitjar devotament. Morir, dormir. Dormir i potser somiar, aquest és el destorb, perquè els somnis que habiten en el son de la mort, un cop ja ens hem després d'aquesta pell mortal, ens imposen respecte. És aquest pensament que dona a la calamitat una vida tan llarga, perquè si no, qui podria suportar les fuetades i les burles d'aquests temps? L'insult de l'opressor, l'ultratge del superble, l'antitud de la justícia, el sofriment de l'amor menys tingut, la impertinència dels poderosos, o el desdeny que el mèrit pacient rep dels indignes. Si pogués ell mateix saldar el seu compte amb una simple daga. Qui emportaria el pes amb queixes i suors durant tota una vida extenuada si no fos per la por d'alguna cosa més enllà de la mort? La mort. Aquest país no ha descobert que no permet tornar de les seves punteres a cap dels viatgers i que confon la voluntat i fa que suportem els mals presents més que anar cap a uns altres que en són desconeguts. Així, la consciència ens fa covards a tots i el bon color natiu de la decisió queda esblaimat pel pàl·lid deix del pensament. I les altes empreses importants per aquesta raó desvien llurs corrents i perden el nom d'acció. Però ara silenci, la vella Ofèlia. Ninfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Bé, aquest text que va ser escrit per William Shakespeare fa 400 anys per fer el monòleg del seu príncep Hamlet, jo sempre que l'he llegit, sempre que l'he vist al cinema, a la televisió, al teatre, sempre he pensat, ostres, aquest William Shakespeare era molt intel·ligent. Que fa 400 anys, 100 anys abans de l'any 1700, 100 anys abans de la Guerra de Successió, ja sabia què ens passava als catalans. És curiós. Sabeu quanta gent era capaç d'entendre l'anglès fa 400 anys, més o menys? A veure si us sona la xifra. A tot el món, eh? Quanta gent era capaç de parlar anglès, els anglòfons? 6 milions de persones. Casualitats de la vida. Bé, magnífica traducció de Salvador Oliva. Ser o no ser? Ser, el que és ser, soc català. Això sí que ho sé.
Soc català. Ara bé, el verb ser es conjuga amb un altre verb, en català i en castellà. Ser, us en recordeu quan anàvem a escola? Ser i estar. Los verbos... copulativos. Tot el dia pensant en el mateix, eh? Tot el dia pensant en els conills. Los verbos copulativos, ser i estar. Per tant, soc català, però com estic? Com estem? Quin és l'estat? Quan és l'estat espanyol? Aleshores, quan ens diuen com estàs? Diu, estic espanyol. Però estàs bé? Sí, sí, estic bé. Però estàs espanyol? Sí, estic espanyol. Estic espanyol. Vull dir, soc català, però estic espanyol, com qui està assegut, com qui està dret, com qui està venint, com qui està marxant, com qui està cansat, com qui està alegre, com qui està content, com qui està trist, com qui està fotut, com qui està malalt, com qui està sa, com qui està aquí, com qui està allà, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui n'està fart d'estar pagant. Ara bé, podríem començar per fer-nos una pregunta. Què és això de ser catalans? Què és això de ser catalans? Bé, abans de la història que ha explicat el Fermí, hauríem d'anar a la prehistòria. Mira, fa uns anys la Montsant, la mare dels meus fills, em va regalar el projecte Genoma. El projecte Genoma és un projecte a nivell mundial de la revista National Geographic, de la Fundació National Geographic, que tenen el canal de televisió que segur que els enganxeu de tant en tant, i que consisteix en prendre mostres genètiques a milers d'individus, a centenars de milers, a milions d'individus arreu del món, per dibuixar el mapa genètic de tota la humanitat i conèixer els nostres orígens. Bé, em va regalar el regal era una capseta, un kit, amb tot ple d'instruments, amb un tub d'assaig, una sèrie d'instruments i d'instruccions, moltes instruccions. Em vaig fer un rescat vocal, això que fan el CSI, allò, abre la boca, un rescat vocal amb un cotonet, trenques el cotonet d'allò, poses dintre d'un tub d'assaig, el vaig enviar als Estats Units amb un sobre hermèticament tancat tot, i al cap d'unes setmanes vaig poder entrar en la meva pàgina, amb el meu codi, vaig entrar a la pàgina web de National Geographic Projecte Genoma, podeu entrar-hi, podeu consultar com fer-ho, vaig entrar i aleshores vaig fer un viatge enrere en el temps a través dels meus gens. Això que us explico és cert i és científic. Vaig fer un viatge enrere en el temps, no de 100 o 200 anys, que això aniríem amb el mossèn aquí a la parròquia i li diria, escolta, em pot deixar mirar els arxius? I diria, ui, el teu rebesavi es deia Fernández i venia de Venta de Baños, o de bé de tal, els teus van passat, no de 100 o 200 anys, no de 400 o 500 anys, que és molt difícil, no de 1.000 anys, que és gairebé impossible. Vaig fer un viatge enrere en el temps, a través dels meus gens, de 50.000 anys. 50.000 anys, en generacions, són 2.500 generacions. Imagineu-vos, 2.500 persones fent cua, i a davant hi sou vosaltres. A darrere hi ha un dels vostres pares, a darrere hi ha un dels avis, a darrere un besavi, una besàvia, a darrere un rebesavi. Fins a 2.500 persones. Quanta gent sou a Juneda? 15.000. No. 3.000. 3.000. Doncs mira, gairebé tot Juneda. Tot Juneda fent cua, però el primer sou vosaltres i darrere hi ha un pare o una mare. De cada un. 2.500 persones. Són 50.000 anys en generacions, unes 5 generacions per segle, més o menys. Fa 2.500 generacions, fa 50.000 anys, vaig descobrir jo, Antoni Albai Noia, que afirmo que sóc català, vaig descobrir que fa 50.000 anys era català. Africà. Tots nosaltres, absolutament tots nosaltres, tots, fa 50.000 anys, o al voltant de 50.000 anys, no és exacte, pot ser que siguin 60 o 70.000 anys, o 40. Els nostres gens, els nostres avantpassats, estàvem sortint del gran continent mare, Àfrica. Fa 40.000 anys, això, tot això són males notícies per tots els de Plataforma per Catalunya i tots els racistes del món del Popol Islam i tota aquesta colla, però que el donin pel sac, que veure. Fa 40.000 anys, els meus gens ja han fet un petit recorregut, perquè la cosa no anava, que agafàvem les maletes i deien no ens en anem cap a París a visitar, no existia tot això, sinó que anaven segurament un quilòmetre per any, anaven conquerint una nova terra, allà no hi ha tants lleons, anem cap allà,
fugien de gana, doncs fugien de la set, fugien de malalties, potser, vés a saber. I això s'anava molt lent. Fa 40.000 anys resulta que els meus gens ja estan a l'actual Terra Santa. Per tant, he d'afirmar que comparteixo els meus gens amb els senyors jueus i amb els senyors musulmans. Aquí els de Plataforma per Catalunya s'estan penjant ja. Per tant, compartim els mateixos gens. Fa 32.000 anys els meus gens estan a Uzbekistan. No sé on és. El Putin sap on és. Ell té l'ull ficat allà a veure si pot entrar a fotre'ls, no? I mica en mica ens vam anar escampant per tot arreu. La humanitat, aquesta és la història, de la prehistòria de la humanitat, no? Ens vam anar escampant per tot arreu. I aquí, en aquesta zona de la Mediterrània, en aquesta franja que en diem Països Catalans, que li diem el que vulguem, aquí, com ha explicat el Fermí, els nostres avantpassats s'hi van instal·lar. Per què? Quin és el per què s'hi van instal·lar? Perquè aquí van venir tots, com ha dit abans el Fermí, doncs els fenicis, els ibers, els grecs, romans, musulmans, jueus, gitanos, els francesos, els castellans, els espanyols, aquí ha vingut tothom. Per què? Perquè s'hi està de meravella. S'hi està de meravella. I ets aquí, va venir Juli César i va veure la piscina i va dir, oh, aquí fotrem juneda. Bueno, en aquella època es deia junedum. Junedum junedae, no? Va dir, ens hi estarem aquí. Per tant, hem d'afirmar què és això de ser catalans. Som una barreja de gens. Som una barreja de gent. Som una barreja, aquesta és la nostra història. Som una barreja de gent. No som, per tant, catalans pels gens. Tant se'n fot d'on te vinguem. No som catalans dels gens, ni pels cognoms. Hi ha gent amb cognoms ben catalans, amb les quatre barres marcades a la galta dreta, aquí amb el llifre del pilós firmat, i que no se senten gens catalans. I diré noms a l'atzar ara, Vidal, Quadres... Hi ha gent amb cognoms ben de fora, d'aquí o d'allà, castellans, i que ens estimen amb bogeria, jo què sé, Sánchez, Camacho... Vull dir, hi ha gent... I en català, deien, català és qui viu i treballa a Catalunya! Cony, doncs nosaltres les rebem a la productora, doncs, mails cada setmana, visca la terra, o pels twitters, visca la terra, us assegueixo, oh, de puta mare, això que heu fet. I dius un paio que tu t'estàs escrivint des de agafat així a un koala, i amb una estelada, i t'ho envia des de Austràlia. Dius, que aquest paio està vivint allà i se sent català, no? I després hi ha gent que estan aquí i diuen, i aquesta bandera què és? I no saben ni què és l'estelada ni què és la seiena, i se'ls hi han fotre espitos. Vull dir que és molt relatiu això de qui viu i treballa a Catalunya, hi ha d'haver alguna cosa més, no? Una vegada preguntaven a diferents escriptors en llengua catalana per què escrivien en català. En un congrés de llengua catalana. Per què escrivien en català? La pregunta, nosaltres la trobem molt normal, però la pregunta és molt rara. Si tu demanes en un congrés de llengua anglesa i preguntes a la gent, sí, però al final, vostès per què parlen? Per què escriuen en anglès? És com si preguntessis a la gent, escolti, vostès per què respiren? Ens va bé per la salut. Alguns socis van intentar deixar-ho, però se'ns morien. I els altres que eren més llets van dir, no, continuem respirant, que ens anirà bé. Doncs és absurd, no? Cadascú ho deia la seva, no? Cada escriptor deia la seva, deia, jo escric en llengua catalana, home, perquè el català va ser una llengua de l'edat mitjana, una llengua cultural, una llengua en política internacional molt important, teníem els consulats de mar a tot arreu, tota la Mediterrània, home, perquè el català va ser una llengua, doncs, de comunicació, una llengua de comerç, perquè el català, home, perquè el català s'està perdent, deia un altre, no? Perquè el català s'ha d'ajudar, perquè el català cap aquí. I quan li va tocar en Joan Fuster, magnífic mestre de mestres, filòsof pensador del País Valencià, va dir, jo escric en català perquè em dóna la gana. I aquesta és la màxima que hem d'aprendre. Qui és català? És qui li dóna la gana, qui té ganes, i qui se'n sent, i qui hem d'anar a demanar. I és tan lístic sentir-se català com sentir-se espanyol, o com sentir-se francès, o com sentir-se mig català i mig espanyol. És que la mare era de la Barceloneta i el pare era de Sòria, i em sento mig, doncs és perfecte que cadascú se senti com li doni la gana. No, no hi ha cap tipus de problema.
I per tant, hem de dir que quan diem que som catalans és la nostra manera de substituir un pronom. Nosaltres. Però diem, els catalans qui som? Nosaltres. És com si féssim un congrés d'intel·ligència intergalàctica i diguéssim, a veure, per favor, què passen els de Alfa Centauro? I vindrien els d'Alfa Centauro que se senten cridats, no? Alfa Centauro és un país més... A veure, que per fort, que vinguin els de Ganymedes, que lo que sub, que vinguin ara, sisplau, doncs els d'Orion. Bé, això és un insecticida, que vinguin, a veure, els terraquis. Els terraquis, i aniríem tots, no? Tots som terraquis, no hi ha cap marciano aquí, suposo, no? Bé, n'hi ha molts, de tant en tant se'n veuen molts. Els terraquis, a veure, els europeus, nosaltres, no? A veure, els de la península ibèrica, nosaltres. Dirien els catalans, nosaltres. Els espanyols, nosotros. Els francesos, no. No. A veure, que vinguin els mitjans catalans i mitjans espanyols, nosaltres, nosotros. Cadascú se sent cridat per lo que se sent. Per tant, és la nostra manera de dir-nos les persones, el grup humà, la tribu, el poble, la nació. Ai, t'he dit? La nació, no! Nación, no! Nación, solo hay una! Sí o no? Nación, solo hay una! I no 51. La nación espanyola. Això sí que ens ho hem ficat aquí dins. La nación, solo hay una. Per què ens neguen el dret d'autodenominar-nos nació? Per què ens diuen que no ho som una nació? Per què ens ho diuen? El Fermí ho ha dit llegint aquell primer article de la Carta dels Drets de l'Home. De la Carta de les Nacions, millor dit. Totes les nacions tenen el dret a l'autodeterminació i ells ho saben, per això no volen reconèixer-nos com a nació. Som una nacionalitat, ja se'ls va escapar de la Constitució, una nacionalitat, un subterfugi de nació, que és absurd, que si ara poguessin m'acabar un dent no seríamos ni pueblo, seríamos unas gentes perdidas en el... con ganas de cosas raras, no? No ens haurien deixat dir-nos res de tot això. Els que ens diguin que no ho som, els hem de dir sí, que ho som una nació. I el primer document que aportarem en aquesta mena de judici és un document que van crear vostès, que és el Real Decreto de Nueva Planta de Felip V. Això l'he penjat del revés. Clar, què és aquell document, el Real Decreto de Nueva Planta? És la prohibició, abolició, erradicació de la nostra nació. Dels nostres drets, els nostres cursos, les nostres constitucions, les nostres institucions, la nostra llengua, la nostra cultura, els nostres costums. Per tant, allò ho prohibia, ho tachava. Vol dir que ja ho érem abans. Vol dir que ho som i vol dir que ho serem. Per molt que s'empesquin. N'hi ha d'altres que diuen, sí, però què ponen tu DNI? Doncs mira, que va caducar l'any passat. I ja està. Bé, tenim molt clar que els catalans tenim molt clar que Catalunya no és Espanya. Però ser i estar. Catalunya no és Espanya, però Espanya està a Catalunya. No sé si cada vegada que ompliu la declaració de la renda, no sé si veieu que dalt posa Ministerio de Hacienda. Doncs si està aquí, si està i si està molt bé, perquè clar, què cobra, oi? I aquesta Espanya, i que consti, que això s'ha d'aclarir sempre molt ben aclarit. Quan parlem o critiquem Espanya, no critiquem, o Espanya o els espanyols, jo no critico mai i ni hem de criticar mai ni el territori, que és preciós, com tots els territoris, com cada racó d'aquesta terra, d'aquesta única bola que tenim, que sabem que hi ha vida i que estem aquí, és tan preciós, tant un racó com un altre. Per tant, no critiquem ni la geografia, ni critiquem els ciutadans espanyols. Ciutadans espanyols que són víctimes igual que nosaltres. Diferents. Ells, a l'engròs, van ser desterrats utilitzant la pobresa, l'explotació, etcètera, etcètera, i nosaltres doncs vam ser colonitzats, i per altres motius. Per tant, no critiquem això. Critiquem un estat espanyol. Estat espanyol, ja veieu que sigui del color que sigui, sempre treballa aquesta eina, aquest estat, sempre treballa en benefici d'uns senyors, que són el real problema que tenim, que són l'oligarquia espanyola. L'oligarquia. Oligarquia vol dir poder en mans de molt pocs. Aquesta oligarquia són unes 4.500 famílies que fa 500 anys, abans es deien Grandes d'Espanya, avui es diuen IBEX 35, només juguen a una sola cosa.
a una sola cosa, juguen al casino. Ells fan de banca. I què fa el casino? Fa la banca gana, la banca gana, la banca gana, arrastro, arrastro, contro, recontro. Va, la banca gana, la banca gana, i em complir-se les butxaques. Només juguen això. En l'anàlisi, al final arribaríem a això. Ja veieu que ara ha sigut ja tan descarat que ja van amb sobres directament, sobre cap aquí, sobre cap allà, hi, sobre cap aquí. I llavors el discurs de darrere sempre és el d'una grande y libre, diguem-ne, o sempre és la nació és, no, és indivisible. Això sempre ho porten ben ficat a dintre, eh? Sempre, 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 sempre. Com això que ha dit el Fermí, doncs, la nació espanyola. Una vegada es veu que es reunien, hi havia fa poc, es van reunir, hi havia el Mariano Rajoy amb dos premis Nobel. Ara no recordo, hi havia el premi Nobel de física, no, el primer Nobel de Medicina i el de Física, i el Rajoy. I el premi Nobel de Medicina deia, bueno, lo més antic, lo más antiguo de todo es la medicina, porque en la Biblia está escrito y Dios cogió una costilla de Adán y hizo a la mujer, y això ja es pot considerar cirurgia, medicina. Després va sortir el Premi Nobel de Física i va dir no, lo primer de tot és la física, perquè al principi de tot la Biblia ja està escrito y Dios cogió y creó los planetas y las estrellas, i això és física. Llavors va sortir Mariano Rajoy i es veu que va dir, pues no, miren ustedes, lo más antiguo de todo es la nación española, porque está escrito en la Biblia, al principio era el caos. Això no sé per què ho he dit ara, m'he vingut així. Bé, aquesta oligarquia, pretén que nosaltres, els catalans, pretén que diguem que no ens sentim espanyols. O sigui, pretén que diguem que no ens sentim catalans, que ens sentim espanyols, justament al contrari del que estava dient. Pretén que diguem que som espanyols, que ens sentim espanyols. I com ho pretén això si no han parat d'ultratjar-nos? Durant aquests 300 últims anys ja ho hem vist. I sempre que han pogut, cullerada. Ja ho hem vist. I ho diu Shakespeare, no? Qui podria aguantar les fuetades i les burles d'aquests temps? Això està escrit fa 400 anys. Fuetades i burles d'aquests temps? L'Estatut? No. El pacte fiscal? No. Concert econòmic? No. Sempre és no, no, no i no. És que queremos ser igual que los vascos? No puede ser. ¿Por qué? Porque ustedes no son vascos. Bueno, no lo somos vascos, no, además se les nota. Sí, ya lo sabemos, que se nos nota mucho. Pero bueno, nosotros queremos ser igual que los vascos. No puede ser. Bueno, queremos solo, mira, ser nosotros, pero tener un concierto económico como el de los vascos. No, no puede ser. ¿Por qué? Porque ellos son vascos. Bueno, pues que todos los españoles somos iguales ante la ley. Sí, esto sí. Pues queremos ser igual de españoles que los vascos. No, no puede ser. Que sí, que no, bueno, siempre es lo mateix, ¿eh? L'insult de l'opressor. Ja ho vivim cada dia, eh? Tota la caverna mediàtica, l'ABC, la Razón, el Mundo, Intereconomia, 13TV, els tuits, la Copa, jo ara el dia que no m'insulten a Twitter ja m'emprenyo. Hosti, doncs avui no me n'he insultat. Què passa? Que se n'ha enfadat? Coi? Oh, va, insulteu-me. És que ara em sap greu i tot que no m'insultin. L'ultratge del super. Us en recordeu d'aquell coronel alemany? Aquell coronel a la reserva de l'exèrcit espanyol que va dir Catalunya serà independiente por encima de mi cadáver. Jo que tinc aquesta ment retorçada vaig pensar, espero que la família ens comuniqui quan aquest senyor sigui difunt on exposaran el cadàver per anar a passar tots els catalans independents per dir un adiós, buenos días, adiós, adiós, buenos días. Clar, de bon rotllo, eh? De bon rotllo. Diu Shakespeare, el sofriment de l'amor menys tingut. Aquesta fa molt de mal. Sabeu quantes històries d'amor hi ha en aquesta aventura que ens uneix amb Espanya? Quantes històries d'amor hi ha en aquesta aventura de vencedors i vençuts, guanyadors, perdedors, de colonitzadors i colonitzats? Quantes històries d'amor hi ha hagut? Infinites. Infinites. Perquè quan va venir gent de qualsevol racó d'Espanya, van venir cap aquí, van fer el que fa qualsevol ésser humà quan arriba en un nou territori, és conèixer, és veure com es fan les coses allí on de fuera saps el que vieres, i el que vas del que vieres, pues és conèixer, veure no sé què, enamorar-se, crear famílies, crear descendència. Hi ha moltíssimes històries d'amor. Doncs hi ha un sofriment aquí, el simple fet d'haver nascut aquí o d'haver decidit venir a viure aquí. Hi ha molt de sofriment. Tenim un tècnic, l'Antonio, és el nostre tècnic de llums en els espectacles que fem,
Ell és nascut a Barcelona, al barri del Carmel, fill de pares de Jaén, andalusos. Es van conèixer del mateix poble i es van conèixer a Barcelona, imagina't. I és del mateix, d'un poblet al costat de Linares. I l'Antonio té una, la seva xicota, que viuen ja de, fa molts anys, deu fer 10 anys, 11 o 12, que viuen junts. Ella és de Córdoba, la Carmen, i ens explicaven, va venir aquí també a treballar al cap de 4 mesos, ja en tenia el català, ja sabia no sé què, s'espavilava, parla un munt de llengües perquè treballa a l'aeroport. En fi, i ens explicaven un dia, diu, saps el que és anar al poble dels pares o a veure la família de la Carmen? I que quan vas a veure alguns cosins, tot això, no tots, per sort, no? T'arribes allà i dius, què, ja estan aquí los catalufos, què venís, a robar, no? Oh. És terrible, tu, és horrible, no? Hòstia, tu, és la mateixa sang, és la teva pròpia sang, todos tenemos la misma sangre, que va dir aquell savi, aquella per allò. Todo, és veritat, és l'única, és una realitat, és que tots tenim la mateixa de sang. I és terrible que això et vegis a un cap, el simple fet d'haver decidit venir un dia a Catalunya o de ser d'aquí, o ser sang de la teva sang, és horrible, és terrible. Bé, què més? La lentitud de la justícia, deia Shakespeare. Què hem de dir de la justícia espanyola? Una justícia que no només és lenta, sinó que moltes vegades no ho és. Si ens fixem al Tribunal Constitucional, és completament partidari. És una justícia que jo dic que no porta la vena, sinó que és una justícia que hi veu perfectament de l'ull dret, no? De la banda dreta. I sempre treballa per aquesta banda, no? Una justícia que no actua mai, que no actua mai contra coses que són de flagrant injustícia i no hi actua mai. Ja veurem què passarà amb la Infanta. Amb el judici, ja veurem què passarà. Però, mare de Déu, en qualsevol altre país, mira, avui anunciaven d'un un exministre anglès que l'han trobat amb sostenidors de cuir, bueno, coses que la canalla no han de sentir, però segurament que ja dimitirà immediatament, fulminat, no? Fora. Aquí, mare de Déu, una justícia que sí que actua ràpid, que anem dibuixant del jueves, que un dia fa una portada d'un... de mi hijo i de... bueno, uns dibuixos, no són uns dibuixos, eh? I l'altre fent... practicant... no sé, hi ha molta canalla... verbos copulativos... I va un fiscal, ho veu en l'estanc, ai, al quiosc, agafa, ho denuncia, fan segrestar totes les revistes, eh? O el jutge ho accepta a tràmit, imparteix justícia, o injustícia, és el que sigui, i condemna a 3.000 euros la revista El Jueves i el segrest d'aquella portada, de totes aquelles revistes. No? Sense ser conscient aquell jutge de que acaba de crear jurisprudència. Jurisprudència és aplicació d'una sentència per una sentència anterior, eh? O una sentència que servirà d'exemple per sentències exterior, posteriors. Clar, aquell senyor va dir que aquells dibuixos eren els prínceps d'Espanya. Avui, que aquells dibuixos, aquelles persones, aquells són reis d'Espanya, qualsevol ajuntament, qualsevol diputació, qualsevol govern autonòmic, qualsevol ambaixada, qualsevol consulat, qualsevol ministeri, amb aplicació de la jurisprudència, pot penjar aquella portada a qualsevol saló de plens o qualsevol alcaldia. Clar, hi ha un jutge que va dir que aquells eren els prínceps d'Espanya, ara són reis. I jo no vull donar idees a l'alcalde, però jo ho faria. Per tocar els nassos. És molt bèstia, és molt bèstia. Què més diu? La impertinència dels poderosos que hem de dir. Els poderosos són uns impertinents sempre. El Bert, el Montoro, el Hospital Llanos de Luna, la Sanitat de Santa Maria, els de Ciutadans, el Rivera, el Canya, su primo, no el primo de Canyes, el primo del Rivera, l'Alfonso Guerra, el Rodríguez Ibarra, el Bono, el Peces Barba, aquell gran progressista. Progressista que deia, bueno, no, és que el que passa és que Barcelona tendría que ser, como dijo Espartero, tendría que ser bombardeada cada 50 años. De broma, eh? De broma, aquestes bromes no les feia Euskadi, no? És que Euskadi, l'ambient, fa que les bromes se't fotin per corbat. Ja no les fas. Qui més? Maruenda, Pedro Jotas, Narro, Covarela, bla, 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 bla. Impertinents els que vulgueu. Diu, i el desdeny que el mèrit pacient rep dels indignes. Anàlisi sintàctico. Què rep el mèrit pacient per part dels indignes?
desdeny. Els catalans som com... Som com el tió. Som com el tió, estem tot l'any a la llenyera, allà al fons del graig, a les golfes, allà amagats al magatzem, allà amagats, estem fent les nostres coses, treballant, no? Per fer el que conem per anar comprant formatges de bola a Andorra, no? Ja de bola, formatge de bola. I sucre, no? I mantequilla. Ah! Se m'ha escapat, perdó. Bé, estem tot l'any allà treballant i aleshores arriba el mes de desembre i ens convertim en els protagonistes de la festa. Ens treuen el mes de desembre, ens posen en un racó de la cuina, allà al rebost, o darrere el sofà del menjador, ens tapen allà tapadets amb una manta, cada dia ens posen uns menjars impressionants perquè tenim la millor cuina del món, els germans Roca, Ferran Adrià, la Ruscalleda, d'estat, una cuina impressionant. Patata sense pelar, taronges, pell de plàtan, el pa sec, brutal, impressionant. I hòstia, allò desapareix, I ara, en una esferifica allò impressionant, no? Ens desapareix. I aleshores arriba el dia 25 de desembre i som autèntics, els autèntics protagonistes. Ens posen allà, ens treuen, ens posen al mig del menjador, ens tapen amb una manta, segurament per no veure la pluja que ens caurà al damunt, la tempesta que s'acosta. Tots els governs de cada casa ben mudats, llavors obren unes portes i arriben uns montoros així, petitets, que porten aquí la declaració de renda, el programa Padre, i comença la cançó, comença la declaració, i caga tio, avellanes i torró, i no caguis arengades, que són massa salades, caga torrons, que són més bons, la cançó és llarga. Les cases la fan llarga, que cagues pel davant, ara et dic el que ets jugant, que cagues pel darrere, te la fotaré sencera i vinga, i va, i va, i va, i va, i va, i clar, ja arriba un moment que no pots més i que fas 16.500 milions que se'n van i que no tornaran. Aquesta és la nostra història, el nostre destí, no? Ah, i encara mira com som que diem, ai, sort que ens hem posat la manta per no fer-nos tanta mal. Aquest és el nostre destí. Bé. Què li passa a aquesta oligarquia a nosaltres? Què li passa a aquest estat espanyol? Què li passa a aquesta oligarquia a nosaltres? Jo ho he estat mirant a través dels anys d'estudis que s'han fet, declaracions que han fet bona part d'aquests intel·lectuals, d'aquests ideòlegs, no? Des de la FAES fins a... Jo he arribat a una conclusió. Aquestes persones, aquests oligarques, ens odien. Ens odien, profundament. I em pregunto per què. M'he fet una sèrie de preguntes. Ens odien perquè no entenen que 300 anys després d'haver estat massacrats gairebé, continuem afirmant que no ens sentim espanyols. Ens odien perquè molts immigrants espanyols o se senten pitjor, que se senten 50% de cada, ho troben com una mena com de traïció. Perquè ens odien perquè estrangeros immigrantes venidos de países lejanos els hi passa exactament el mateix. Els hi passa exactament el mateix, se senten mig senegalesos i mig catalans, i mig catalans i mig senegalesos i mig espanyols perquè tenen un germà que està vivint a Madrid. Ens odien per això? Ens odien perquè parlem català? Ens odien perquè parlem català? Un dia hi havia, perdoneu que faci un incís, un tiet meu, el tiet Joan, tenia una casa a Castrillo de los Polvazares, a la província de León, a la comarca del Bierzo. Un es menja molt bé. Es menja molt, no tant com a Lleida, I com a Joanera menys, però es menja molt bé. I un dia diu, explicava, tenia els meus cosins, que ara ja són grans, ja tenen parella tots i casats i això. Explicava que estava allà al poble. Arnau, vigila amb la bicicleta. Oriol, no li llencis pedres, ara te la deixarà. Arnau, deixa la bicicleta a l'Oriol. Oriol, no pugis aquí dalt, que curàs. Arnau, deixa-la. Allò típic. Hi havia un veí així del poble, així. Visiblement molest. I al cap d'una estona li diu, senyor Juan, a veure,
¿Ustedes siempre hablan en catalán? I un dia que es va quedar parat pensant, cony, què et fiques tu? Què n'has de fotre, no? Va quedar parat, però educadament li va dir, no, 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 hombre, no, no se confunda. No, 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 el catalán, li va dir, el catalán solo lo utilizamos para hablar con las personas más importantes del mundo. Es va quedar així parat, diu, quines són aquestes persones? Diu, mira, mis hijos, mi mujer, mis padres, mi familia, mis amigos y mis conciudadanos de Cataluña. Entre nosotros hablamos catalán. Para mí son las personas más importantes. Ya está, ¿no? Clar, no. No m'imagino... No m'imagino aquell home anant a la cua de 400 japonesos al Museu del Prado i dir, oiga, ¿ustedes solo hablan japonés o qué? Perquè així deixa'ls en pau, no? Ens ho diem perquè voldríem també etiquetar també els productes que es fan a Catalunya en català. Ens ho diem perquè no entenen que un cop hem barrejat la nostra sang entre nosaltres, entre tota la gent, entre... Mira, m'he posat un despertador perquè no allargar-me gaire. Perquè hem d'anar a sopar. Perquè no entenen. Coi, que un cop hem barrejat la nostra sang amb espanyols, com ha de ser, com ha estat tot, al llarg de tota la història de la humanitat, que hem barrejat tots la nostra sang. Tots aquests immigrants vinguts de l'estat de qualsevol raconet dels d'Espanyol, tots els immigrants arribaven a Catalunya i tots han acabat integrant-se. Tots no. Sí. Els immigrants tots acaben integrant-se. Per què? Perquè els immigrants tenen una necessitat física que és deixar de ser-ho. Deixar de ser immigrants. Sempre. A tota la humanitat ha passat això. A tot arreu del món. Hi ha gent que ens podrien dir, no, tots no. Jo conec gent que no s'han integrat ni s'integraran mai, que venen aquí a imposar-ho seu. Nya! Nya! Qui ve a imposar-ho seu no és immigrant, és colonitzador. Per tant, diem les coses pel seu nom. Qui ve a imposar-ho seu segur que no s'integrarà mai perquè ve a imposar-ho seu justament, no? Jo sempre, una vegada, vam fer una taula rodona per les consultes, ja fa 5 anys, ja fa temps ara que estem en aquest embolic, que vam començar aquesta nova era. Estàvem en un poblet de l'Anoia, hi havia dos ponents que estàvem a favor de la independència i dos ponents que estaven en contra de la independència. Cadascú va donar els seus arguments i els dos ponents que estaven en contra eren una diputada del Parlament Català, una senyora socialista que va fer una lectura de per què Catalunya no podia ser independent senzillament perquè ho prohibés la Constitució, i l'altre era el representant d'un sindicat d'esquerres que, curiosament, al cap d'un any i mig era candidat per Ciutadans a una important capital de l'Anoia, que no diré el nom, una ciutat que pot ser imitada però mai igualada. Bueno, i aquest senyor es va aixecar i va dir, bueno, yo hablaré en castellano porque hace 38 años que estoy aquí y me cuesta un poco el catalán. Jo vaig pensar, és normal, és que el català és molt difícil, una cosa tan rara i marciana que... I va dir, però, en desgreuja, va dir, però mis hijas lo hablan y lo escriben perfectamente. Alguna cosa de la immersió a l'escola ha funcionat, no? I va dir, ai, además lo entienden, collons. No, home, si lo hablan y lo escriben, i a més lo entienden, és que llavors ja és la rapera. Vaig pensar, quan arribi a casa li fotré una bronca al meu gos? No, perquè l'entén, però no parla ni l'escriu. No hi ha manera. No hi ha manera. Bueno, això és broma, eh? I aleshores es va aixecar, bueno, i va dir, bueno, yo estoy en contra de la independencia de Catalunya porque soy español. I va anar per seure i tots li van dir, no, cony, argumenta, digues, tots hem parlat 20 minuts, jo més, però argumenta. I va dir, bueno, pues esto, yo soy español y por tanto estoy en contra de la independencia de Catalunya i ja està. I, o sea, tot el rato el seu argumentari va anar, jo soc un faig i estic en contra dels avets. Jo soc una gallina i estic en contra dels paisans. Més o menys era això, eh? Jo m'afirmo en lo meu, per tant estic en contra de allò altre. Ja està. Va dir, bueno, jo soy español i claro, yo cuando voy
Cuando voy cada dos años, 15 días, con mi familia, voy a Jaraí de la Vera, a Extremadura, jo vaig pensar, hòstia, ahí està, es menja molt bé. Si aneu a Extremadura, es menja, però de collot, molt bé. Es menja molt bé i molt bona gent. I quan voy allí, pues yo estoy allí con mis amigos de infancia, yo me siento español. Y vaig pensar, ostres, quin sentiment més noble i més maco, no? Va dir, claro, cuando estoy allí con mis amigos, estamos allí comiendo aquel jamón, que es el mejor jamón del mundo, yo me siento español. I vaig pensar, hosti, quanta raó tens. Perquè si hi ha una cosa que està clara és que és el mejor jamón del mundo. Home, sí o no? El Joselito, el Guijuelo, el Jabugo, el Guijuelo Salamanca i el de Terol. El millor pernil del món, punto, ja està. I vaig pensar, però jo no em sento espanyol quan menjo el mejor jamón del mundo. Em sento afortunat de menjar el mejor jamón del mundo. Sí o no? I llavors va dir, bueno, claro, cuando yo veo jugar la Roja, que es la mejor selección del mundo, això ho deia fa 5 anys. I vaig pensar, clar, la mejor selección del mundo, jo diu, jo me siento espanyol. I vaig pensar, clar, amb tants jugadors del Barça com hi ha, però callem, no? Callem. I va dir, jo cuando me siento español es cuando veo ondear la Rojigualda. Jo me siento español. I vaig pensar, hosti, pues, doncs si sapiguessis que l'actual Rojigualda és una de les 15 representacions documentades històricament en la Reial Marina Catalana, que van des d'una sola franja groga i una de vermella, fins a dues, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit barres i de grogues i vermelles combinades. I van amb bandes, amb franges i amb barres. O sigui, dretes, 15 n'hi ha, 15, eh? I l'actual bandera espanyola està inspirada en una d'aquestes 15. Però jo vaig callar perquè, clar, no li anava a trencar les il·lusions. Y digo, cuando más español me siento es cuando canto el himno de España. No pensa quina lletra cantes. Perquè sent un sindicato d'esquerres no penso que sigui aquella que diu arriba España, alzad los brazos hijos del pueblo español que vuelve a resurgir, gloria a la patria... Que me l'he pres per vosaltres, eh? No, a tu. Que sé que alguns l'heu hagut de cantar, eh? Si us veu de seguida, però sou els que esteu més vermellots. Com que la cantàveu cara al sol, oi? Bé, però cadascú se sent els seus símbols i s'han de respectar. Tots s'han de respectar. I ja està, i aquí va acabar. Jo va arribar un moment que li vaig dir, escolta'm una cosa, hi ha una cosa que no entenc. És que tu tot el rato contraposes això perquè tot el rato m'estàs parlant de l'ú espanyol que et sents i la teva Espanya, de la teva Espanya, de la teva Espanya, però ho poses en detriment de Catalunya, ho poses a la contra i no ho entenc el per què. Em deixes que expliqui la teva història? I em va dir, no nos conocemos de nada. Dic, bueno, però em deixes que intenti contestar els teus sentiments, explicar-los per entendre'ls? I em diu, sí. Dic, mira, fa 38 anys tu vas marxar de Jaraí de la Vera amb els teus pares i mi hermana, la teva germana, vau fer unes maletes de cartró, les vau omplir amb totes les coses, les vau lligar, vau tancar la vostra casa, diu, no, no era nostra, era del senyorito, una casa del pueblo que teníamos a cargo del trabajo. Molt bé. Vau acomiadar-nos amb llàgrimes als ulls dels avis, dels tiets, dels cosins, dels germans. Vau agafar un tren que va trigar dies en arribar fins a Igualada, exactament igual que ara. A no ser que agafis un AVE que passi per Madrid i llavors tot està solucionat. I va ràpid. I quan vau arribar aquí, a Igualada, els teus pares es van posar a treballar, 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 treballar i treballar. Perquè qui digui que els andalusos, els extremenys, els manxegos i els espanyols que no són treballadors és mentida. Treballar. Perquè aquí s'ha treballat i molt. I em diu, sí, perquè Catalunya l'hem levantat nosotros. Jo vaig pensar, si vam venir aquí a treballar, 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 i aquí treballaven, treballaven, és perquè aquí hi havia treball, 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 perquè si hi ha una cosa que no ens podrem posar és que no estiguem malalts de treballar, de generar treball i de procurar feina i de treballar, perquè va dintre de nostre. I estic segur que els teus pares, amb els primers estalvis que van fer, perquè aquí em van aprendre molt d'estalviar, va ser comprar el pis en el que havien vingut a viure. Diu, no, una casa. Dic, bueno. I tu, quan et vas casar, va ser el mateix, vas comprar un pis, una casa que el jardí. I segur que els teus pares, amb els segons estalvis que van fer, segur
que van a complir el somni de qualsevol persona que ve, qualsevol racó d'Espanya, quan arriba a Catalunya, comprar-se un trosset de terra, la caseta i l'hortet, el terreny, la parcel·la. I diu, sí. I tu vas fer el mateix, una caseta i l'hortet. Diu, no, perquè jo compré el hortet que està al lado de mis padres porque ellos tienen caseta y compartimos la caseta. Bueno, si vale. I estic segur que tu, quan te'n vas, cada 2 anys, 15 dies, amb les butxaques plenes, cap a Jaraí de la Vera, a veure la teva família, a casa d'alguns familiars, diu, no, compramos la casita del pueblo al señorito. Dic, collons, però tu no n'estàs una mica orgullós de tot això que tu has aconseguit, i els teus pares, la teva família, treballant i treballant, treballant, no estàs una mica orgullós de tot això que has aconseguit a Catalunya, perquè allà no ho vas aconseguir, perquè m'estàs parlant d'una Espanya, que Espanya era, que només està dins del teu cap. Que només està dins del teu cap, perquè tot això no ho vas aconseguir allà, ho vas aconseguir aquí. Aquí ho vas aconseguir treballant i molt i... No entenc per què, perquè estàs tot el rato a la contra. No entenc, saps què? Saps per què els catalans volem la independència? Vam acabar dient. Perquè volem que els fills dels nostres fills i els fills dels fills dels fills dels nostres fills tinguin millors oportunitats, tinguin un millor futur. Diu, veus, els catalans solo penseix en vosotros. I aquí no vaig poder més, li vaig dir, perdona, tu no has entès res. Els fills dels fills, vull la independència perquè vull que els fills dels fills dels fills dels meus fills tinguin millors oportunitats. I aquests fills dels fills dels fills dels fills dels meus fills seran els teus. I vull la independència perquè vull que els fills dels fills dels fills dels fills dels teus fills també tinguin un millor futur, perquè els fills dels fills dels fills dels teus fills seran els meus, perquè tard o d'hora els nostres gens es barrejaran. Passaran 2 generacions, 15, 150 o 1.500 generacions, però tots els nostres gens estaran barrejats algun dia, com ja ho han estat en el passat i com ho estan ara. Segur! Per tant, la independència és un acte d'amor cap a les generacions futures, perquè tots els pobles de la Terra volen això, els fills dels fills dels fills dels seus fills. I ja està. Bé, com ho aconseguirem, això? Sent senegalès també, i el que se sent marroquí també. Cadascú se sent d'allà on se sent. El que estem dient, escolta'm, no renuncis ni a la teva llengua, ni a la teva cultura, ni als teus orígens. Treballa i lluita pels orígens, per la cultura, per la llengua dels teus fills. I suma. Suma. Es tracta de sumar, perquè sumar és genial. I d'aquí 2-3 generacions esperar que tot hagi anat bé i que la gent sigui més feliç, no? Bé. Com ha dit el Fermí, no es tracta d'anar contra Espanya, contra Espanya no hi tinc res, ni contra els ciutadans espanyols. Jo estic en contra d'uns oligarques, no?, que són aquests que ens tenen aquí lligats en totes les eines d'un estat molt potent que intentarà posar-nos trava. No hi haurà cap xoc de trens. El xoc de trens es va produir el 1640, es va produir l'any 1700, amb la guerra de successió, el 1705, es va, cada vegada que hi ha hagut una guerra, cada vegada que hi ha hagut la guerra civil, llavors hi havia xocs de trens. Ara, l'oligarquia ha comès 3 grans errors al llarg d'aquests 40 últims anys. Entrar en democràcia, cagada, pastoret. Entrar a Europa, cagada, pastoret, perquè és democràcia tutelada, la senyora Merkel mana molt. I tercera, entrar a l'OTAN, que cada vegada que engeguen un tanc hi ha un senyor que diu, hola, a dónde van? No, que hi va la Ballo. Ah, vale, que torni a les 3, saps? I la gasolina l'han demanat a la senyora Merkel, perquè no en tenen de gasolina. I no, senyora Carme Chacón, no sigui demagògica, senyora Carme Chacón. No estem obligant a ningú a escollir entre el pare i la mare, perquè el pare i la mare són irrenunciables, són completament irrenunciables. Estem dient al pare i la mare, pare, mare, m'he fet gran, tinc ganes d'anar a viure sol. Us convido cada diumenge a dinar i espero que de tant en tant m'hi convideu a mi. Ja us portaré una ampolleta de vi del Priorat o del Penedès, que està molt oig, i vostès del Segre, que no n'hi ha cap, eh? Un bon raïmat, me cago. I ja està. I com ho assolirem, això? Vaig acabant ja. Com ho assolirem? Si ens anem ben d'hora. Ben d'hora. Ens posem a pencar, sense retrets, un país impecable. Tots tenim un Pep Guardiola a dins i ho sabem. I a més estem llevant-nos molt d'hora i anant a dormir molt tard. Estem aguantant les calors amb molta gent, a tot arreu on anem, perquè hi ha molta necessitat de sortir d'aquesta situació en la que estem. Hem de convèncer els indecisos, com ha dit el Fermí, tots els que no hagin vingut, hem de convèncer, treure la por de la gent.
treure la por, que ens vegin feliços i contents. Ja està. I la gent, si veu una corrua de gent, que siguin 2 milions, o que siguin 3, o que siguin 80... Oh, sota, no pot, imagina si 80 milions. A la Meridiana, que arribessin fins a la Jonquera, doncs millor que millor. Argumentar, hem de ser, hem d'argumentar amb tots els arguments que calgui, hem de ser pedagògics, hem de donar respostes als que ens diuen nacionalistes, ja vaig acabant, ens diuen molts dies, moltes vegades et diuen nacionalistes, ells no ho són, no, nacionalistes, jo els dic, escolta, no parlem de sentiments, parem-ho, no parlem de sentiments, mira, hi ha un edifici que es diu Edifici Catalunya, en el qual hi viu una sèrie de persones que paguen els seus impostos a Finques Espanya, que és l'administrador, i Finques Espanya estan aquí i Edifici Catalunya està aquí. Edifici Catalunya paguen impostos perquè per l'encrustonat de les parets, per arreglar l'ascensor, els ascensors que van lents, que hi ha accidents, l'ascensor, el pis nacional 2, a Girona, el pis de Girona, va sempre ple, hi ha merders, unes cues impressionants, volem que ens arreglin el jardinet del voltant, cony que està tot ple d'arbotes, volem que ens arreglin les humitats, el rovell de les branes, i tenim Finques Espanya, que els diuen, escolti, que no ens ho arreglen, que nosaltres ja els hi hem pagat aquells 16.500, que no ens ho arreglen, això. I és que no podemos. ¿Cómo que no podemos? ¿Por qué no podemos? Es que no podemos. Pero ¿por qué no podemos? Es que no podemos. Es que mira, aquella comunidad, aquel edificio, aquella comunidad de allí, también lo necesitan. Y ya chato, también lo necesitan. Pero es que yo ya he pagado para que me lo arreglen esto. Les doy unos dineros para cambio de unos servicios, para que usted me lo arreglen esto y tenemos esto hecho un merdero. Pues, pero ¿por qué no nos lo arreglan? Es que no podemos. Hombre, no podéis, pues vayan pudiendo, que ahora sí que tienen unos que dicen que podemos, pues vayan podando el jardín, como mínimo. Es que no podemos, sí que podemos, vayan podando, es que no podemos, porque, es que mire, perdón un momento, pero primero, con el dinero que les doy, arreglenme lo mío y luego lo que sobre ya lo irán llevando para allí, para irles arreglando lo suyo, porque es que están viviendo de puta madre, buen rollo, pero, hombre. No, esto es como si yo vengo aquí y le pago a usted en la entrada al restaurante 20 euros y le digo, póngame un menú de 20 euros y me pone el menú de 10. Entonces le digo, perdone, es el menú de 10 este que estaba allí anunciado, devuélvame el cambio o póngame el menú de 20. No, es que no podemos. ¿Cómo que no podemos, señor camarero? ¿Cómo que no podemos? No, es que aquella mesa allí también lo necesitan. Ya lo sé que lo necesitan, chato, pero yo te he pagado los 20 euros para comer el menú de 20 euros. O me devuelves los 10 euros, dame el menú de... Mira, dame el menú de 20 y llavors yo los convidaré a ellos. Yo les daré la media botella de vino que nunca me la acabo, o la panera, o la que ahora no como pan que me hace zucos gástricos. O les daré los postres, que no me los... O ya les invitaré yo a comer, cuando vea que están muy necesitados, ya les invitaré... Pero, ¿y ahora qué me fijo? Señores de Finques España, veo que ustedes no tienen encrostonados en las paredes, está pintado esto de coña, ¿eh? Y no tienen rovello en las brandas. ¿Eh? Y los vidrios están todos enteros de la escalera y tienen los ascensores de alta velocidad que paran en replanos donde no vive nadie. Sí, sí. Y tienen arriba de todo en el terrazo dos aeropuertos que están acabados y terminados y no hay aviones. Mire, ¿sabe qué? Finques España, a partir d'ara ens ho portarem nosaltres que molt pitjor que vostès no ho farem. Això seria el discurs, la resposta pels que ens diuen nacionalistes. D'altres ens diuen, no, espereu-vos, no us marxeis, que ara serem un estado federal. Clar, jo veig el Pere Navarro dient això i a darrere son pare fent així. Amb l'estalada, aquí. Clar. No, per ser un estat federal caldria que l'oligarquia conegués el significat... Primer de tot, hauria de saber dues premisses. Primer, que per federar-nos hem de ser independents. Des de la independència ja ens federarem. Ja ens federarem, si tenim interessos en comú amb Espanya, i amb França, i amb Noruega, i amb un munt. Clar, perquè hi ha turistes que venen cap aquí, per tant, ja acabarem federant-nos. Però cadascú amb les seves normes i amb les seves lleis. No? Segon, caldria que la oligarquia conegués el significat d'una sola paraula. Respecte. Respecte. Heu anat mai a Suïssa? A Suïssa, si tu agafes un tren des de Ginebra per anar cap a Zurich, d'acord? Tu entres i arriba el revisor. A Ginebra es parla francès, a Zurich es parla alemany. Entra el revisor i et diu, bonjour, mesdames et messieurs, vos billets, s'il vous plaît, bonjour. Ah, no, bonjour, mesdames et messieurs, vos billets, s'il vous plaît, bonjour. I al mig del paisatge, ell ja ho sap, eh? Ell al mig acaba de passar un poblet, i al mig del paisatge entre Juneda i Vinaixa.
I Vinaixa? Entre Xuna i Vinaixa, eh? De dir, bon dia, si us plau, bonjour, mesdames et messieurs, die dicken bitte, danke schön, die dicken bitte, meine Damen und Herren, die dicken, si torna enrere, meine Damen und Herren, die dicken bitte, bonjour, mesdames et messieurs, bon dia, si us plau, ell mateix, eh? Si el tren para al mig, allò que a vegades passa un esquirol i paren, i com, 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 i el tren fa així, diu, bonjour, mesdames et messieurs, i guten tag, meine Damen und Herren, bonjour, mesdames et messieurs, guten tag, meine Damen und Herren. Us imagineu vosaltres un tren que vingui de Saragossa entrant cap a Lleida? I no us imagineu, oi? Jo tampoc. D'altres ens diuen, no, espereu-vos, és que Espanya canviarà. No diguis mentides, home. No diguis mentides, que caurà el nas i et creixeran les dents. No, que no, creixerà el nas i et caurà les dents. Home, que creixen les dents i et talla el nas. Quina pinta de foderies, per mi, hòstia. No, home, no, no, Espanya no canvia, no. Currículum, escolta'm, el currículum, des de Mèxic fins a la Patagònia, amb tots els amics que tenim a Sud-amèrica, que en tenim moltíssims, que hem treballat ara fa poc junts, escolta'm, és impossible, no. Repúbliques bananeres, dictadures bananeres, prerepúbliques bananeres que se'n van cap a dictadura, dictadures que surten de la dictadura i se'n van a la república bananera. Escolta'm, és un desastre. Totes de tradició administrativa, política, econòmica, a l'estil espanyol. És impressionant, és impressionant. Compareu-ho amb la Commonwealth dels anglesos. No té res a veure una cosa amb l'altra. Jo dic una cosa, escolta'm, fem una... provem-ho. Provem la independència. Donem-nos de marge 10 anys, 15 anys. La democràcia és fantàstica perquè d'aquí 15-10 anys podem tornar a votar, a tornar. Eh? Si no funciona, jo sóc el primer d'anar de genolls per la castellana dient, per favor, dame a... dame a... que cant no es vol bé. Un detall només, eh? Cap de les 23 excolònies no ha tornat. Eh? N'hi ha algunes que ho van intentar. Veniu, veniu, i no, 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 no. I n'hi ha que estan molt fotudes, eh? quan hem de fer-ho això? Ara és l'hora. Com ha dit la família al final de tot, ara és l'hora, que no ens enredi. No ens deia, no, perquè ara farem i farem no sé què, daremos opción, això que estan dient, no, se canvia. No, ara el senyor Iceta diu que ara canviarà, ells seran majoria i que canviarà un helicòpter, el senyor Iceta, marxi, marxi, mira. És un dron. És un dron de l'Iceta. Diu, no, home, no. Eh? Era un micro de la Sánchez Camacho. No, de bon rotllo, és que m'agrada molt la hípica. Bueno... ara m'he passat molt, eh? No, no digui, no digui... L'estat, o sigui, la major... Es necessiten dos terços de la cambra per canviar... els catalans mai serem majoria absoluta del Congrés dels Diputats, mai tindrem el recolzament de cap força com el PSOE o com el PP, Ciutadans, Podemos, mai a la vida. Per tant, la llei està molt ben feta per afavorir segons quin tipus de pensament. Això es va fer molt ben fet en aquell moment, no? I com ho hem de fer? Units. Per fi, fa una setmana i mitja, no? Vam obtenir, no, fa una setmana, vam obtenir una cosa que és molt bona. No perdeu la paciència, veureu com les forces s'uniran. La fotografia del Museu d'Història de la setmana passada va ser brutal, impressionant. Per tant, esperança. L'última frase, i acabo que és molt tard. Hamlet veu arribar la seva estimada i diu al públic, però ara silenci, la vella Ofèlia, i li diu, nimfa, a modus de salutació, li diu, nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Li diu, la meva manca d'acció, la meva manca de coratge, la meva manca de tirar endavant, de decisió, de tirar endavant, resa tu per mi, resa tu per mi, recorda dels meus pecats en les teves pregàries, no? Li diu, aquests últims anys, des que ens ha passat tot això que ens està passant, jo he pensat molt amb el meu avi Salvador, el pare de la meva mare. I amb l'altre avi penso
però jo tenia gairebé 8 anys quan va morir i no havia tingut temps de parlar mai de coses d'aquestes, que llavors no se'n parlava, no? Als anys 60, imagina't. Però amb l'avi Salvador vaig viure l'adolescència i els principis de la joventut. Va morir l'any 94 amb 82 anys. I l'avi Salvador, hi havíem parlat molt, ell havia estat d'estat català, ell va anar a la guerra, jo quan era petit li preguntava: avi, tu vas anar a la guerra? Com era la guerra? Portaves tancs? I vas conduir avions? Avi, i què feies? Portaves ametralladores? I els xinos, què feien els xinos? Però hi havia pel·lícules del Vietnam i tal, i pensava que la guerra hi havia xinos, no ho sé. I què feies? I llavors l'avi m'explicava batalletes de quan vaig anar a la guerra, aquí i allà, molta gana i no sé què. I llavors al final de tot sempre recordo l'avi que em deia una frase, i sempre la deia com amb recança i deixant els ulls perduts a l'horitzó, i em deia: però l'avi va deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. En tercera persona, així ho deia, l'avi va deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. Jo pensava que era una mena de frase feta, vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja se fos, no? I un dia, quan vaig ser més gran, un dia l'avi m'ho va explicar. Em diu: mira, anàvem a dalt d'un comboi militar, havíem passat la ciutat de València i anàvem cap al sud, cap al front, vall de baix, i els franquistes havien bombardejat les vies i aleshores els soldats van baixar del comboi, van baixar del tren, esperant que els de la brigada d'enginyeria doncs arreglés les vies. I havien baixat, passaven les hores, una gana, l'avi parlava de la gana que va passar, una gana. Era de la generació que no deixaven res al plat, saps? I no suportava que deixessis res al plat. Per tant, quan l'avi et servia, deies: avi, poquet, perquè és una mura de menjar, no? Bé, i em diu, al cap d'una estona d'estar allà vam veure que en una caseta, a un quilòmetre o un quilòmetre i mig, sortia fum, i entre 3 o 4 o 5 vam dir: escolta, anem a veure si hi ha algú que ens doni algú de menjar, allà surt fum. Van anar caminant pel mig dels camps, aquells camps del sud de València, més enllà de l'Albufera, tot clar. Vam arribar i va sortir una dona i va dir: senyora, que té una mica de menjar. Què, sou soldats, enteneu així, de xina, deixa manera, tan bruts, aneu a rentar-vos la sella ja, però ja, que aquí no en menja ningú si no ho recteu ben nets. A taula si està ben net, vinga, porta una paella perquè sí, vinga, porta cap allà una mica de llenya, pum, vam començar a preparar un foc, una cassola, va començar a posar-hi arròs, una miqueta de els garrofons, aquelles famotes grosses que hi posen, una miqueta de verdures, una miqueta de pollastre, devia ser el conill, poquet, mig cul de got per cada un, de vinet, tots allà animats, diu: feia un olor, l'avi deia, me'l recordo amb una imatge, va dir: feia un olor, aquella, un olor. I la dona, quan va tenir fet allò, va servir-los a tots i estaven tots menjant. L'avi em va dir: vaig menjar el millor arròs del món. Jo vaig pensar: la gana devia fer miracles, no? I diu, estàvem menjant i vam sentir piu! I vam veure com el tren marxava. Vaig deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. Per fi aquella frase tenia significat. Vaig deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. I ho deia amb una recança l'avi, sempre me'n recordo com a: hòstia. Jo pensava, si tu haguessis anat a la guerra, no haguessis tornat mai, avi. Impossible, l'avi, mare de Déu, si hagués anat, hagués tornat segur. Quan va morir l'àvia, l'àvia va morir al cap de 10 anys, l'any 2004. I vaig pensar, l'avi quan deia això, suposo que no era conscient que no hauria tornat mai, i per tant no hauria conegut a la meva mare. El meu avi va tornar a casa i la meva mare no la va veure néixer, ja tenia un any i mig. O sigui, al cap d'un any i mig d'haver marxat, va conèixer la seva filla amb un any i mig, no? Quan va morir l'àvia, vam haver de fer el que segur que molts heu fet, anar a desmuntar a casa els avis, no? Anar a obrir aquells armaris, treure la roba aquella que no havies vist mai, perquè allò era una mena com d'armari tancat, no hi tenies accés, desmuntar els mobles, desmuntar les tauletes, treure el vidre de la tauleta de nit amb el tapete sota, allò aixafat, i perquè pesés menys, treure els calaixos, i en treure el calaix de la tauleta de l'avi, d'entre el calaix, de la paret del calaix,
i la paret de la tauleta va sortir una cartolineta així petita, una foto de carnet, tamany carnet. Era una foto del meu avi vestit de soldat republicà. Per això estava allà, amagada. Hòstia, no l'havia vist mai. Vaig quedar gelat per un moment mirant aquella fotografia, intentant reconèixer el meu avi en aquell jove que estava allà, vestit de soldat, amb aquell bigoti que s'havia posat de moda, un bigoti així esquinet, i amb cara de por, de soldat. Una cara així. I me'n recordo de dir, hòstia, pas, és una foto feta a la guerra. O sigui, i vaig girar per veure la data, per veure si hi havia alguna data apuntada. I a darrere hi havia escrit molt petit unes frases dedicades, mostrant els seus sentiments, dedicades a la meva mare. Però el que hi posava vaig entendre que no la coneixia. I em vaig quedar durant un moment glaçat, com si estigués profanant alguna cosa que no anava per mi, evidentment. Em vaig quedar una estona mirant, pensant, hòstia, quin missatge del passat més maco, més increïble, tot escrit en castellà. En castellà, però si els meus avis parlaven en català i escrivien el català perfecte, perquè havien anat a l'escola de la Mancomunitat quan eren petitets, no? Per què escrivia en castellà? I vaig reviure l'escena, vaig intentar refer l'escena, vaig pensar, l'avi va escriure això en castellà perquè si el mataven i hagués estat allò escrit en català, era molt probable que allò no hagués arribat, aquest missatge no hagués arribat mai a la meva mare, no? A la meva àvia i a la meva mare, conseqüentment. Era en castellà perquè segurament si algú trobava aquell soldat mort s'apiadaria d'ell i ho faria arribar, no? Imagineu-vos quan vaig donar allò a la meva mare, que tampoc havia vist mai aquella fotografia, i va fer la mateixa reacció que jo, diu, ostres, el papa, no l'havia vist mai. I al girar-la, imagineu-vos les emocions que va causar allò, no? Aquell missatge remot del teu pare que t'està dient el que sent per tu. Per què us ho deia això? Això us ho deia perquè he estat pensant molt amb l'avi aquests últims 5 anys, i segur que vosaltres també heu pensat amb els vostres éssers estimats que ja no hi són i que van lluitar o que van alguna vegada voler somiar en què aquest país fos lliure. Jo he estat desitjant, donaria ara mateix moltes coses per tenir l'avi davant i per poder-li dir avi, perquè l'avi sempre em deia, jo li deia, avi, algun dia Catalunya serà lliure. Em deia, no, s'ha acabat, Toni, això s'ha acabat, ja està, s'ha acabat. És una història passada, això ja no serà mai. El que donaria per tenir l'avi Salvador davant i dir-li, avi, saps què hem fet? Saps què vam fer l'any 2010? Vam fer una manifestació que era per una cosa. Som una nació, nosaltres decidim, eh que sí? O volem un estat, no sé quin era, ja no me'n recordo. Però estàvem tots allà a la pancarta. Jo me'n recordo, tinc una imatge clavada de tenir la Núria Feliu, tenir el Lluís Llach, no sé, i tenir el Justo Molinero, agafat a primera línia i tots cridant independència. Vull dir, era brutal. Avi, saps què vam fer, avi, l'any 2012? Vam tornar a fer una de grossa, vam fer una manifestació que no s'havia vist mai ni a Barcelona ni en moltes capitals del món hi ha vingut tanta gent en una manifestació, en pau, festiva, cantant, cridant, reclamant. I saps què vam fer l'any 2013, avi? Ens vam donar la mà i vam unir tot el Principat dins del País Valencià des de França, des de la Catalunya Nord, tots agafats de la mà, que pensaves, no sortirà mai bé això. Quan anava conduint pensaves, no sortirà mai, que això és impossible, que no ho veieu, que és impossible. Anaves pensant, mare de Déu, quin ridícul. I a la nit quan veies les imatges dels helicòpters i de les avionetes pensaves, hòstia, hòstia, que bèstia. I el 2014 ens vam fer una via catalana que a les 11 del matí pensaves, no, ens sortirà bé, això els dic, no, ja l'hem cagat una altra vegada, tots allà vermells i grocs, i els turistes fent-nos fotos a Barcelona, que semblàvem amb uns micos tots allà, no ens organitzarem, que no ho veuen, que és massa difícil, això, els de l'assemblea s'han tornat boixos. I a la nit veies aquelles imatges, allò, me cago en de nostres, no sé si la tindrem, però que veiem organitzats que estem. Sí o no? Pròxima estació.
Pròxima estació, avi, perquè hem trobat el tren. Hem trobat el tren, avi, li diria. Hem trobat el tren i segur, que hem de, perquè aquell tren, aquest tren no va cap a una guerra, aquest tren va cap a la llibertat. És un tren que ja està... que segur que hem de canviar alguns maquinistes i alguns revisors. I hem de posar una miqueta de greix aquí, una miqueta de greix, i retapissar-lo i tapar forats. Però serà el nostre tren i podem anar molt lluny. Pròxima estació, el 27 de setembre, perquè el 28 comença el futur. Visca Catalunya Lliure! Moltes gràcies al Toni i al Fermí per l'estona bona que ens han fet passar, com sempre, i a més que ens han fet reflexionar, que això també és important. Abans de que marxeu, us vull dir dues coses que abans m'he descuidat. Una és que demà també tenim un acte a Vinaixa. Demà Miquel Calçada ens deleitarà també amb la seva oratòria i amb el seu saber estar a tot arreu. Esteu tots convidats i agrairien que vinguéssiu. I l'altre que m'he descuidat abans és que el Toni Albà té aquí aquest llibre, Ser o no ser catalans. Aquesta és la qüestió. Que si el voleu, sense cap compromís, el tenim allà amb una tauleta i gustosament, Toni, ens el dedicarà. Moltes gràcies, bona nit, gràcies, Juneda, i visca Catalunya!